Aquest matí encara eren visibles les restes de les barricades i fang del bloqueig que la pagesia ha mantingut des de dijous fins ahir dilluns a la nit. S'hi podien veure pneumàtics, troncs, sorra i diferents restes dels 5 dies de bloqueig. La protesta ha deixat malmès el ferm de l'autovia en tots dos sentits, així com la senyalització, guardarraïls i altres elements de seguretat com la tanca perimetral per impedir el pas de fauna salvatge. Per això, aquest matí, un petit exèrcit d'operaris de l'empresa concessionària Cedinsa s'afanyaven en reparar els desperfectes ocasionats pel bloqueig. S'han retirat les restes de palla, pneumàtics i troncs de les barricades i s'ha netejat tot el tram en tots dos sentits. Paral·lelament, s'avaluava l'estat del paviment i no es descarta haver de refer-lo en algunes zones. I es reparaven també els elements de seguretat. Les tasques s'han allargat tot el dia i l'autovia s'ha mantingut tallada en aquest punt en tots dos sentits fins a migdia, quan s'ha pogut reobrir un carril en sentit nord i en sentit sud. Les tasques de neteja i reparació del ferm continuaran i està previst reobrir totalment l'autovia abans del cap de setmana.